Doncs vaig escollir la Facultat de Lletres bàsicament perquè és on es fa història i és la carrera que volia fer, i també perquè crec que el fet de ser pocs alumnes a les classes i això fa que sigui un ensenyament molt més familiar, hi ha una relació més directa professor-alumne i crec que una carrera que és més de reflexió crítica i més d'humanitats crec que és el més òptim per mi i pel meu futur. Molta gent ara mateix està inclinada cap a l'àmbit tecnològic o científic o inclús del social i l'humanístic i les arts està com no hi ha gent que l'apreci tant com es feia abans i penso que és molt important cuidar el tema de les lletres i les arts. La Universidad de Lleida es uno de los más antiguos de España y creo que puedo aprender mejor y aprender mucho. M'agrada molt aquesta carrera perquè et dona moltes oportunitats el dia de demà de tenir una sortida laboral real i més amb aquests temps que ens fa falta una oportunidad. Recomendaría completamente la facultad, es muy agradable, hay un buen ambiente de jóvenes, estudiantil, muy agradable, sí que la recomendaría. La Facultat de Lletres té diversos convenis amb d'altres universitats, tant a nivell nacional com internacional. Això fa que nosaltres, els alumnes, puguem marxar de Sèneca o d'Erasmus a fer un any a una altra universitat. Al mateix temps, rebem alumnes d'aquestes mateixes universitats. Per altra banda, també a quart, fem les pràctiques obligatòries a l'empresa, que això és com per nosaltres una plataforma al món professional i el primer contacte amb aquest.